Mentre en algunes comarques el temps avui ha estat força tranquil, en d'altres hem anat de corcoll. Hola, què tal? I és que sobretot a l'interior del país aquesta tarda han acabat desenvolupant-se els núvols, han crescut i han deixat ruixats d'aquells que si estaven fent algun tipus de celebració a l'aire lliure hem hagut de plegar veles ràpidament o buscar-nos un lloc a recer perquè els ruixats han estat intensos. De fet, encara a hores d'ara en tenim alguns que s'estan bàsicament concentrant a la Catalunya central, l'interior de Tarragona, també les comarques de l'est de Lleida, cap al Solsonès, cap a la Segarra, i és un temps que encara no farà net en vista les properes hores. I aquest matí sí que el cel ha començat força destapat a gran part de Catalunya, però amb boires. Mireu aquesta imatge molt maca que ens ha enviat en Xivi Brau des del monestir de Montserrat, amb aquesta boira que s'anava situant per tota la vall del Llobregat, és, podríem dir, la ressaca de les pluges que hi va haver ahir, i també fixeu-vos en aquest fenomen que fa el sol. El sol és aquest, i aquest és un altre que es diu un fals sol, un pareli. Quan es veuen aquest tipus d'iridescències, se'ls coneix d'aquesta manera, ens estan indicant que el temps encara és inestable, que es poden formar núvols. Doncs bé, aquesta imatge molt bonica d'aquest matí és la que després s'ha convertit en els ruixats que a hores d'ara cauen en aquesta zona. De fet, demà, força núvols a les comarques de Girona i Barcelona. Demà serà un dia ensopit, ennuvolat i força gris a les comarques, sobretot del nord de Barcelona, totes les de Girona i totes les del Pirineu. Podríem dir que els núvols s'aniran movent fent un triangle fins al barcelonès, movent-se cap al Pirineu, d'aquesta manera. Fins i tot seran núvols que aniran deixant algunes pluges febles i intermitents que durant la tarda de diumenge seran una mica més abundants a l'Empordà, allà en Provençal. Per tant, el que es diu tramuntana negra. Plourà amb tramuntana, però no d'una forma evident aquesta pluja. En canvi, quan més cap al sud, hi haurà més clarianes. Demà a la tarda, demà al vespre, també hi haurà algun xàfec que apareixerà a les muntanyes de l'Ebre, per tant, cap als ports. I la temperatura demà no varia, perquè baixarà una mica a les comarques de Girona i pujarà a les comarques de Ponent. Per tant, fent un còmput total, la temperatura serà força homogènia respecte avui, que tampoc ha estat una temperatura gaire elevada. I l'abans de previsió? Doncs ens porta un temps encara regirat, sobretot el dilluns. Serà un dia bastant gris. Dilluns sí que plourà estones amb ganes a la província de Barcelona. I dimarts ja serà una altra vegada ruixats, que sobretot cauran a la Catalunya central. Per tant, la setmana vinent encara no haurem de plegar les paraigües.